que el que recordo del mercat, com si fos el primer record d'infantesa, la primera imatge que tinc del mercat de les flors va ser, jo crec, veient un espectacle del grec. I si no m'equivoco era d'un Shakespeare que havia fet ja un viatge molt jovenet. Recordo la sensació aquesta d'un teatre posat en un gran magatzem, no? Recordo que ja n'hi havia un que ja tenia experiència, que era el de la Lliure, però era petit. I aquest era una envergadura que m'impressionava. Després, posa moltes coses, i llavors com a professional vinculat al teatre, doncs hi ha dues vivències molt diferents i molt intenses. Llavors, passen 25 anys de cop, molt ràpids, i espero que em passi molt. Ens adonar-se.